La Corporació Municipal de l'Ajuntament d'Ulldecona celebra esta nit a partir de les 9 una sessió ordinària. Entre els punts de l'hora del dia cal destacar aprovació de la destinació de l'aportació que l'Ajuntament d'Ulldecona efectua per al Fons Català de Cooperació al Desenvolupament per l'exercici 2008 i altres projectes de cooperació, així com l'acord provisional de modificació de l'ordenança fiscal reguladora de les taxes. Dins del punt 5è destaca l'aprovació inicial del reglament d'ús del pavelló triple poliesportiu d'Ulldecona, així com l'acord provisional del pla especial de parc fotovoltaic connectat a la xarxa. I a dins de la secció de control, al punt 7è tenim moció de suport a l'otorgament a Josep Roncero Pallarès del Premi Catalunya d'Educació 2008, moció presentada per l'alcaldia d'Ulldecona a instàncies de l'Ajuntament de Freginals i oberta a tots els grups municipals. Punt 8è, moció sobre un cas puntual de les normes subsidiàries, moció presentada pel grup municipal del Partit Popular a Catalunya. També el punt 9è, moció sobre el Pla d'Ordenació Urbanístic Municipal d'Ulldecona. En este cas, la moció està presentada pel grup municipal del Partit Popular. I dins del punt 10è, moció per la llibertat d'expressió dels partits polítics amb representació a l'Ajuntament d'Ulldecona en la revista municipal, moció que també presenta el grup municipal del Partit Popular. Al punt 11 tenim moció sobre el centenari de la bandera estelada, moció presentada pel grup municipal d'Esquerra Republicana. Cal destacar també la donació de compte de les resolucions d'alcaldia i els acords de la Junta de Govern Local. Per a tancar amb el punt 13, pregs i preguntes.